gràcies, Marc. A vosaltres. Per mi és un honor, com a secretària de la Fundació Vincle, estar aquí reunint amb tanta gent que pica tanta pedra cada dia per fer que la nostra llengua sigui cada cop més forta. Moltíssimes gràcies per la feina i a seguir treballant. L'empresa juga avui un paper transcendental per a la plena normalitat en l'ús social de la llengua, tant en la seva vessant externa, publicitat, etiquetatge i informació als consumidors, com interna, administració, comunicació i socialització. I pot fer una gran labor en la integració lingüística dels nouvinguts, tot millorant les competències dels seus equips, així com el seu potencial professional i el seu desenvolupament social individual. L'ús normal del català és un acte netament positiu des d'un punt de vista d'imatge, ben valorat per les persones i un signe de proximitat al nostre àmbit lingüístic i de genuïnitat envers l'exterior. Alhora, forma part indissociable de la nostra responsabilitat envers la societat, perquè les empreses ens orientem a generar valor, tant econòmic com social, i com a part integrant que som d'una societat amb una llengua pròpia. Volem conservar-la, tot assegurant el paper d'integració que li correspon. Aspirem a un món on l'ús de la llengua pròpia gaudeixi de plena normalitat en el seu territori i on els processos d'internacionalització i multilingüisme no redueixin la diversitat lingüística, sinó que gràcies a un ús responsable i distributiu de les llengües siguin l'esperó per respectar les llengües que no són de comunicació global. L'expertesa en l'ús intel·ligent de les llengües en un entorn cada cop més multilingüe farà les nostres empreses més competitives i sostenibles a mitjà i llarg termini, a més d'orgulloses de la seva contribució al bé comú. La centralitat de l'empresa en el món actual la converteix en un ens amb gran potencial de formació i integració de nous parlants, com a part de les noves responsabilitats que l'empresa va adquirint. La capacitat creixent que incorpora l'empresa de modificar la realitat comporta una major responsabilitat que li cal gestionar no sols per consideracions ètiques, sinó per un propòsit empresarial de preservar la identitat i contribuir a construir un món més sostenible, també culturalment. I per tot plegat, declarem que ens sentim corresponsables del futur de la llengua catalana i ens comprometem a promoure l'ús intel·ligent del català internament i externament i a implementar-lo dins les nostres polítiques corporatives relatives a les persones, a la formació, al màrqueting, a la responsabilitat social corporativa. Això inclou l'ús i la promoció de la llengua en tots els nostres materials i comunicacions, tant internes com en la relació amb el client i l'entorn, el suport a iniciatives que fomentin l'ús del català, la formació en català per als empleats i a atendre activament la demanda social relacionada amb la llengua catalana que es produeixi dins la nostra empresa. Fem una crida a les direccions i col·lectius laborals del nostre país perquè reforcin la seva sensibilitat i compromís amb el patrimoni col·lectiu que suposa la llengua, tot contribuint des del seu espai privilegiat a la plena normalització de l'idioma en un àmbit de tanta repercussió social com és el sector empresarial. Reclamem que l'administració vetlli amb cura i especificitat al món de l'empresa, difonent el propòsit i aportant totes aquelles ajudes que siguin necessàries per facilitar una actuació positiva en aquest sentit, tant en l'aspecte de l'assessorament com en el del suport econòmic, operatiu i legislatiu. Ens comprometem a abordar el foment de la llengua com a part del desenvolupament sostenible per generar impactes positius abans de l'any 2030, coincidint amb els reptes de l'Agenda 2030. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Marc. Hem vist una llista impressionant d'empreses i entitats. Vull dir que avui aquí no som tants, però de les adhesions, abans ho comentava el Jordi, és bastant impressionant. Aleshores,